maig ha florit, sense ser-ho encara. Un lliri blanc tot polit, de fragància rara, que per tot el món se sent, de llevant fins a ponent, i que em dol, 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 i que em sur, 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 i que em dol, i que em sur, i que em sa dolçura d'una gran ventura. Sí, és Miquel Lledó, cantant aquí amb música nostra. Si alguna cosa queda clara en els darrers 27 anys és que els jocs florals gaetans són possibles per la suma de múltiples il·lusions, les de dotzenes de joves poetes i lectors i les d'un grup d'entusiastes integrants del professorat que, en cada curs, intenten engrescar-los en aquesta aventura poètica. I una de les persones que els han guiat és na Miquel Lledó. Un muntatge de poemes és el resultat de moltes hores de lectura. On ets, trobador, on ets? On ets, trobador d'amor? Que estàs perdut en el món que s'ha fet tan gran, el món que ha crescut tant. M'he permès manllevar algunes paraules escrites al llibre 25 anys, Jocs Florals, del 2010, coordinat per Cati Ramon, per a descriure el seu paper als Jocs. Miquel Tallada definia na Miquela com el far d'aquesta festa de les lletres. Incorporada a partir de la tercera o quarta edició, la seva simple presència va canviar radicalment l'estil i la dinàmica de l'acte i li va donar un toc més seriós. Ella és aquest far que els alumnes cerquen per orientar-se i omplir-se d'autoestima i coratge i saber que sortirà beníssim. I com ho fa? Begoña Martínez ho descriu perfectament. És capaç de posar 40 al·lots de quart d'ESO a fer relaxació i exercicis de respiració per dominar els nervis. El que no aconsegueixi ella... El resultat, en paraules de Toni Cabrera, una feina que els joves han preparat amb una dedicació total i que na Miquelina, la veu, la presència, l'art, l'amor a l'escena, ha anat acolorint amb gran encert i major estima. Com la podríem descriure? Esperit lliure, tocada de lluna, ànima lletraferida, compromesa amb la llengua i la terra, ho diu Malena Gual. M'impressiona pensar en la quantitat d'alumnes que s'han sentit amarats de tu. I els companys, què els ha donat na Miquela? Com recorda Puri Reus, m'ha donat de manera altruista el que ella és en essència: respecte, diàleg, humilitat, serenor. I tot amb un toc de poesia. Adéu, no m'esperis avui en el llit, que me'n vaig de festa per tota sa nit, per tota sa nit i per tota sa nit.